es comunica que el 17 i el 25 de setembre per la vesprada es realitzarà el curs bàsic de manipulació de productes fitosanitaris. Per a més informació caldrà anar a l'Ajuntament. Últims dies per apuntar-se. Repetisc, es comunica que el 17 i el 25 de setembre per la vesprada es realitzarà el curs bàsic de manipulació de productes fitosanitaris. Per a més informació caldrà anar a l'Ajuntament. Últims dies per apuntar-se.